l'Ajuntament de Barcelona inicia aquest any la reconquesta ciutadana del Port Olímpic. L'alcaldessa Ada Colau vol transformar el Port Olímpic en un autèntic espai ciutadà dedicat al mar, amb millor connectivitat amb el seu entorn, amb més activitat ciutadana i amb una aposta clara per als usos nàutics i la divulgació del mar, amb una gestió 100% pública i municipal. Per dur a terme aquest projecte, es tancaran tots els locals d'oci nocturn, aprofitant que l'any 2020 acaben totes les concessions d'aquests establiments. El govern municipal vol potenciar usos més positius per millorar els problemes de convivència derivats de l'existència d'aquest tipus d'establiments i aconseguir així un ambient més familiar. La gente de Alemania, Francia, Bélgica, Italia, Inglaterra, toda parte. Y la gente se pone en internet, se encuentra en esta zona, viene directamente aquí. Es muy conocida, tiene mucha fama esta parte. Aquí la gente ya está acostumbrada a venir aquí a pasarlo bien, ¿no? Pues me parece muy mal. Es una zona de fiesta y de hace ya muchos años. Para mí me parece que es una tontería porque dicen que van a ponerlos en el Port Forum y es un poco lejos. Encima que si cierran el Jalisía yo me muero sin fiesta, me muero sin fiesta. Aquí la gente ya está acostumbrada a venir aquí a pasarlo bien. Sí. ¿Dónde lo van a poner eso? No hay sitio para donde poner esto. Yo vengo de fiesta aquí muchas veces. No solo aquí, muchas discotecas que están aquí. Está. Ellos hacen lo que quieran, el gobierno que manda, yo no mando. Claro que nosotros trabajamos aquí, vivimos de eso, por eso pero al final quedamos extranjeros y no podemos hacer nada, no podemos decir nada. Aquí yo llevo muchos años aquí y desde cuando he venido ya vengo aquí a tomarme algo y comer lo que sea. A mí me parece que es una tontería. Encima el Port Forum ahí es muy lejos y más pequeño y aquí es más centro. Bueno, eso es lo que me parece a mí. El consistori facilitarà la implantació d'usos vinculats a la nàutica, l'esport i la divulgació. També es vol convertir el tram final del carrer Marina, situat als peus de les torres, en un espai d'ús exclusiu per a vianants, fet que provocarà la desaparició de 350 dels 500 aparcaments que hi ha a la superfície. Aquests canvis urbanístics serviran per ampliar la superfície del passeig i fer que sigui més amable per al vianant. El projecte de remodelació començarà a finals de l'any que ve i s'allargarà fins l'any 2022, amb un cost de 39 milions d'euros. Tot i això, no suposarà cap cost per a les arques municipals, ja que es preveu que els mateixos ingressos del port puguin finançar el projecte.